Nasqué una xiqueta, pleneta, la carn blanca i suau, amb un matís que tirava a blat madur, coberta per pelussa del mateix color, un pomell de blanques claroretes, un pom de flor de nisperet. El dia s'acabava. La llum del crepuscle anava esvaint-se amb descapdellaments de colors solars en la gran porció de cel que la finestra capçalera emmarcava. La blavor del Montgó prengué fosques tonalitats. Quin reconet té la mar, més bo per a l'esperit. Quin racó que té la mar, per aquest cor que ha patit. Blasegent d'algues, en dona l'ombra d'una timba roja. Tendre cant de vent i dona, on l'ànim sojorna i goja. Munts braus que traspassaven els núvols, planures exuberants acariciades per les ones, rius que s'arrossegaven en terratrèmoles garrifós i feres que espaordien, costes escalades i graons d'horta i tota mena de flors agradívoles.